dies a les 7:40 del matí i avui estem a dia 2 de juliol, per tant és el concert d'Eufòria i avui anem cap a Barcelona. Som-hi! Bon dia, són les 9:01, m'han vingut a buscar, anem cap a Eufòria, a Barcelona. Som-hi! Som a Barcelona ja, estem a punt d'anar a Sant Jordi. Estem a la cua. Estem a la cua. Hem entrat al Palau Sant Jordi. Hem entrat. I ja està, només a disfrutar del concert i ja està. Vale? Va, adéu. Adéu. El concert ens ha agradat molt, ha sigut molt guai i res, ens veiem a Eufòria 3. Tornem cap a casa ja i acabem el vlog. Esperem que us hagi agradat molt i ens veiem la pròxima. Adéu!